Hola, em dic Marta i vaig estudiar els cicles formatius de grau mitjà de Gestió Administrativa i de grau superior d'Administració i Finances aquí a Jesuïtes Bellvitge, i en aquest vídeo vull compartir la meva experiència perquè puguis conèixer com ha estat el meu camí. Quan vaig acabar l'ESO no sabia ben bé què estudiar. Llavors, gràcies a les xerrades orientatives que ens van fer els professionals d'aquí del centre, vaig poder esbrinar que el que més s'apropava a les meves preferències era el grau mitjà de Gestió Administrativa. La meva motivació principal era poder ampliar els meus coneixements en aquest àmbit, i aquí a Jesuïtes Bellvitge em donaven l'oportunitat de finalitzar tot l'itinerari cursant el grau superior d'Administració i Finances. Jo porto des de ben petita, des dels 3 anys a l'escola, i sempre m'ha agradat perquè és una escola molt gran i molt familiar. Aquest itinerari m'ha permès ampliar competències, conèixer a fons el funcionament d'una empresa i els seus diferents departaments, i preparar-me per assumir responsabilitats diverses en l'àmbit laboral. Estic molt agraïda amb els professionals d'aquest centre perquè t'intenten ajudar i acompanyar durant tot el procés. A més, destacaria l'orientació que et donen depenent les qualitats personals de cada persona. Actualment estic treballant a l'Institut Català d'Oncologia, que és l'Hospital Oncològic d'aquí d'Hospitalet, on porto 4 anys treballant. Gràcies a que vaig escollir la modalitat dual per cursar el grau superior, em van oferir un contracte laboral per seguir treballant amb ells, que és on estic actualment. Si esteu pensant en fer aquest itinerari, us animo a començar-lo. Gràcies a aquesta formació jo he pogut aconseguir una feina que m'apassiona i estic molt agraïda pel camí recorregut. Us animo a aprofitar totes les oportunitats que ofereix l'escola.